arribat al mar i ara anem a pujar al nostre bot, pujar una llanxa i a veure què veiem. Fins ara! Buenos días con todos, bienvenidos a Paracas. Mi nombre es Olenka, en esta oportunidad yo seré su guía. Ahora vamos a empezar a navegar como a 40-45 kilómetros por hora. Recuerden que si tienen preguntas, solo las tienen que hacer. Ja som a la barca! Sí, a vigilar bastant, perquè ara comencem a anar a 45 km per hora. From here we can see the candelabra or trident. Y yo sé que tienen muchísimas preguntas porque el candelabro es todo misterio. Es el cormorán guanay, hay dos más. Sí, son cormoranes, tienen cuello largo, son grises, pico naranja, patas rojas, chile y orange beak, black fins, and long neck. Nice, doncs bé, seguim aquí amb aquest dia de tour. Hem passat del mar al desert. Mireu. Aquí a dalt tenim una duna. Allà a dalt hi ha gent que farà un tour amb una mena de uns buguis. I nosaltres hem dit no, gràcies, perquè ho havíem de pagar a part i no ens ha molat. I a la nostra hi ha una llacuna, perquè estem en un oasis. Una llacuna, la nostra. Sí, ahorita, ara us ho ensenyo. No, espera't, ahorita ja està aquí. Ja, ahorita. És de color verd de l'aigua. Hi ha peixos. Aviam. La gent ha dit que hi ha peixitos. Sí, hi ha pesquenyines, hi ha peixitos. Jo no els veig amb la càmera. Però crec que es deuen veure. No veig com que s'hi ha mica d'hora. Sí. Fins i tot aquí, al mig del desert, ens hem de trobar moltes parelles. Sí, humor peixil. Qui la tingui que el compri. Ara mateix he d'estar repassant els vídeos que hem fet fins al dia d'avui, que portem 2 dies. Hem de veure què és aprofitable i què no. I s'ha de fer neteja, si no és aprofitable, fora. Si és aprofitable... Dins. Si no és aprofitable, fora. Si és aprofitable, dins. Sí. Ves. Criatures, tu! Com criatures! Ei, aguantaires! Ei, què tal? Ei, què tal?
Què tall, aventuralles? Ens hem menjat peix, no hem menjat tall, hem menjat peix. Sí, avui hem anat a fer un tour gastronòmic per Lima i ha estat molt interessant amb el noi que ens ho ha fet. Érem un grup molt petit, érem nosaltres dues, un altre noi i el guia. Fantàstic. Superbé, un grup supermaco. Molt i personalitzat. molt personalitzat, molt guai, que és la política del grup, el grup turístic que feia aquest tour. I molt, molt guai, la veritat, ens ha portat... Val la pena. Sí, val molt la pena, ens ha portat a llocs recomana. molt guatxis, hem provat fruites molt rares. Molt curioses. Bàsicament ens anàvem fent, com que ens anava explicant coses i d'això, no hem fet fotos de res. No. Un petit vídeo de quan hem del ceviche. Va. Hola, bonics. Som aquí el tercer dia que som a Lima i hem vingut a fer un tour gastronòmic, ja portem una estona menjant, que és ceviche. Ens l'han preparat ara aquí davant nostra i ja està. Boníssim. Boníssim. Aviam quina cara fa l'Irene. Va, Irene! Sí? Sí? Algun comentari més? Observat atentament com ho feia el noi que ens ho ha fet, que va estar a Barcelona, ens ha explicat. Sí, un any estudiant en cuina, perquè ell és xef, Sí. i molt guai, la veritat, molt bé, super maco. I hem acabat menjant xurros. Sí. Xurros farcit de crema pastissera. Ja. Què estàs fent? I així teniu alguna cosa a les dents? Sí, així de casa. No No tenim res. no tenim restes a les dents. No. Ah, bé. És un bon senyal. És un bon senyal. I ara som aquí al costat del mar. Com veieu al Hi ha nostre un darrere. penya-segat allà baix. Com ho veieu al nostre I a darrere. baix hi ha una carretera que Esplèndida, meravellosa. Sí. La costa. parteix la costa una mica així, sense gaire gràcia, però bueno, coses d'aquelles de política interna d'un país que no ens hi ficarem, que facin el que vulguin, perquè igualment fotran el que vulguin encara que ens hi fiquem. No. I res, i ara anem a passejar tranquil·lament pel costat del mar per baixar tot el que hem menjat, perquè aquest vespre hem quedat per sopar. Amb qui? Amb els nuvis. No ho hem explicat. No, el motiu d'aquest viatge és un casament. Una visió àmplia de la costa. Guapa! El parc de l'amor. He fet un vídeo. Això mateix.